Bona nit, senyor alcalde, senyors regidors, públic assistent, ciutadans d'Olot. Soc l'Agustí Navarro, portaveu del col·lectiu de la Policia Municipal d'Olot. Des de fa unes setmanes fem una concentració davant l'Ajuntament d'Olot a la una del migdia i durant uns 15 minuts per reclamar que es compleixi el conveni que tenim signat amb l'Ajuntament. A més d'aquesta concentració, hem portat a terme altres actes reivindicatius, com rebre amb una xiulada el conseller d'Empresa i Ocupació de la Generalitat de Catalunya, senyor Felip Puig. Assistir al ple municipal d'Olot o no denunciar si no són infraccions greus, entre altres. Aquestes mesures van ser aprovades per majoria de la plantilla de la policia municipal. A banda d'aquestes mesures consensuades, hem pogut veure d'altres com pot ser la creació i repartiment de fulletons caricaturitzant el senyor alcalde o el cap de la policia. Aquestes accions no compten amb el suport de la majoria de la plantilla ni dels seus representants i suposen accions de caire individual. Per evitar aquests tipus de situacions als representants de la policia vam enviar un correu electrònic a tots els components de la plantilla i van penjar una nota a les dependències demanant a tot el personal que no es fes cap mesura que no l'haguéssim aprovat a la reunió. Aquí porto dues de les notes, les dues que comento, que es poden ensenyar i comprovar que són certes. Demanem disculpes a les persones que han sortit en aquests fulletons, al senyor alcalde i al cap de la policia. També a la resta de regidors, i en especial a la senyora Clara Casanovas, que es va posar nerviosa durant el seu torn de paraula al passat ple municipal, degut al soroll que hi havia a l'exterior. El senyor Brossa, que quan va veure el primer fulletó es va sentir profundament esgarrifat i que es va espleiar fent un escrit titulat La policia de Satanàs, publicat al setmanari La comarca i que va fer arribar al cap de la policia perquè el veiés dies abans de ser publicat. Al senyor Òscar Cabanes i a la resta de periodistes que cobrien el passat ple municipal. Però el cas, senyor alcalde, és que a cap membre d'aquesta polaventilla li agraden els fets els quals ens veiem abocats a fer, degut a les decisions unilaterals de vostè i la seva Junta de Govern. El fet és que aquest col·lectiu, del que vostè s'avergonyeix, ha anat reculant i reculant, fins que ja ha tocat amb l'esquena contra la paret. I un cop toques l'esquena a la paret, només pots fer dues coses. Girar-te i que continuïn abusant de tu, o defensar-te i intentar aguantar la posició, que és el que estem fent. Vostè ha manifestat que el que hauríem de fer és valorar el nostre lloc de treball, ja li, li puc ben assegurar, perdó, li puc ben assegurar que ho estem fent, senyor alcalde. Des de fa uns anys hem patit congelacions, retallades de sou i ampliació de la jornada laboral, entre altres. Senyor alcalde, treballem un mínim de 27 caps de setmana a l'any. La diada de Reis, Carnestoltes, el dia 1 de maig, la rebella de Sant Joan, les festes d'altura, l'11 de setembre, Diada de Catalunya, el dia 18 d'octubre, Dia de Sant Lluc. La resta de dies festius també treballem per Setmana Santa, per Nadal i per Cap d'Any. I ara ve vostè, el seu equip de govern i el cap de la policia, i ens volen, perdó, no ens volen, ens treuen unilateralment els pocs dies festius que tenim per Setmana Santa, per Nadal i per Cap d'Any. Bassant-se en les retallades del senyor Rajoy i del senyor Mas, sense cap negociació prèvia, ni per part del cap de la policia, ni per part del regidor, ni per part de la gerència, ni per part de vostè, senyor alcalde. Senyor alcalde, l'article 8 del conveni diu que els dies d'assumptes propis s'agruparan preferentment durant la setmana de Nadal i de Setmana Santa i que en cas de variacions aquestes es pactaran amb el comitè d'empresa. Com vos heu manifestat, aquí tenim les persones que representen la ciutat, escollides democràticament perquè actuin democràticament, respectant les lleis, els decrets, les ordenances, els convenis i de més. Tal i com reflectia una de les nostres pancartes que hem exhibit els dilluns en les nostres reivindicacions, vostè, el regidor senyor Gelis, el gerent senyor Güell i el cap de la policia no han respectat el conveni que tenen signat amb el col·lectiu de la policia municipal, amb el col·lectiu del qual vostè s'avergonyeix, perquè fa soroll per reivindicar els drets que vostè no respecta. Si, na, si ja no tenim dret a pataleta, què ens queda? Vostè, senyor alcalde, ha permès que aquesta situació arribés fins aquí, Vostè ja sabia, des d'abans del ple municipal del mes de desembre, que hi havia malestar a la plantilla per aquests fets i va intentar desviar l'atenció dels mitjans de comunicació cap a un altre costat. Vostè, senyor alcalde, va dir que no vol negociar ni negociarà mai amb aquest col·lectiu perquè no és la seva feina com a alcalde. Vostè, que vol que respectin els representants del poble aquí presents, el primer que ha de fer és respectar els demés si vol ser respectat. Vostè, que és el que mana per sobre de tots nosaltres. Vostè, senyor alcalde, ha tingut tres mesos per dir-li al cap de la policia, al senyor Gelis i al senyor Güell, que estan fent un abús, que no estan sent democràtics i que no estan respectant el conveni. I després de tres mesos, en un gest de bona voluntat, per part de vostès, ens presenten un nou quadrant lligat a un reglament que diu coses com el cap de la policia, en funció del lloc de treball que s'ocupi en les diferents unitats, determinarà el tipus d'horaris especials que correspongui. La planificació d'aquest horari pot ser modificada pel cap de la policia amb una antelació mínima de 24 hores. Significa que d'un dia per l'altre te pot dir que vinguis a treballar en diferent torn del qual estàs fent la planificació mensual de la jornada de treball en horari especial flexible s'ha de donar a conèixer amb una entelació mínim de 10 dies, quan ara, amb el conveni actual, és d'un any. Que el període, període per fer les vacances d'estiu començaran el dia 1 de juny i acabarà el dia 6 d'octubre, saltant-se les festes d'altura. És clar, i a més, que tindrem un romanent superior a les 100 hores. Això significa que deurem els agents 100 hores a la casa. Vostès sabien quines eren les peticions de la plantilla. Fins i tot, a principis de 2012, els vàrem dir que nosaltres ens conformàvem amb un reconeixement per escrit de les mancances detectades. Això sí, també demanàvem per part de vostès un compromís de negociar passat aquest dur període que estem vivint. Senyor alcalde, o bé no ens, hem, no ens hem sabut explicar, o bé no ens han entès, perquè la proposta presentada per l'Ajuntament és justament tot el contrari del que intentàvem corregir. Ara, per ser clars i catalans, i perdoni l'expressió, encara estem més molestos i més emprenyats. Senyor alcalde, els que portem més anys en aquesta policia municipal hem fet més coses per a la ciutat d'Olot de les que es podria imaginar. A la plantilla, que està aquí al darrere, hi ha més professionalitat de la que a vostè li sembla. En aquesta plantilla s'ha vingut a treballar sense cobrar i sense recuperar les hores. Tot per als ciutadans d'Olot, mai per un benefici individual. En tots els casos, importants ocorreguts a Olot últimament, S'ha donat el cas que hi havia més policies que estaven fora de servei que els que els hi tocava treballar i de manera voluntària només per professionalitat i responsabilitat. Sempre i sense excepcions, fins ara, quan ha fet falta un municipal, hem estat allà on fèiem falta. Senyor alcalde, sigui persona, sigui demòcrata. A nosaltres també ens agrada passar uns dies amb la família. Respecti el conveni, i respecti els acords als quals ja havíem arribat amb el senyor Güell i el senyor Gelis. Els treballadors de la policia municipal, en definitiva, demanem que siguem tractats tots iguals, amb els mateixos deures, sí, però també amb els mateixos drets. Volem justícia, volem que se'ns tracti com a persones, no com a números professionals. De veritat sap el que necessiten? El que demanen els seus policies? Segur que no, perquè si ho sabés no estaríem ara aquí llegint aquestes línies. Si us plau, informis del que demanem. Ja per acabar, senyor alcalde, tota la plantilla de la policia municipal vol agrair als grups municipals que ens han escoltat i interessat per la nostra situació i que han permès que vinguéssim a exposar-ho aquí en contra de la seva voluntat. I li preguntem, senyor Cromines, a vostè i als representants de la ciutat d'Olot, aquí presents, troba democràtica la seva actuació? La del regidor del senyor Gelis? La del gerent senyor Güell? I la del cap de la policia? Molt bé, moltes gràcies. Sí que li vull fer -li alguns aclariments. Jo crec que va quedar molt clar que del que m'avergonyi era de l'actuació de la policia en el darrer ple per no respectar no les persones que estan aquí, que no tenen més importància, sinó perquè el ple és la representació de la ciutat d'Olot. Això, que ja vaig dir als meus companys de l'hospital, ho, ho he tornat a dir-ho amb la policia i em mantinguen aquí. Però vostès saben, i fins i tot ho han dit, no sé si a internet o en algun lloc, que jo vaig dir que jo m'enorgullia de, de la feina de la policia. I això ho vaig dir-ho públicament, amb tots vostès davant a la festa de la policia, i ho torno a dir-ho ara. És a dir, no té res a veure el fet de valorar la policia com si que crec que vostès han d'entendre, i quan parlen de democràcia han d'entendre que el ple té una certa té una certa dignitat. I per això els agraeixo tant que avui hagin vingut aquí i hagin volgut expressar de paraula en quines són les seves opinions. I accepto perfectament eh, que diguin doncs, tot el que volen dir, no, no hi ha cap mena de problema, m'agrada fins i tot que s'hagin disculpat per alguna actuació, i per tant no hi ha, no hi ha, no hi ha més. Jo no m'avergonyeixo de, de l'actuació de la policia, m'avergonyeixo en, en general, m'avergonyeixo de l'actuació de la policia no al ple quan d'alguna manera impedeix que els representants de la ciutat puguin debatre aquí, res més que això, i penso que haurien de reflexionar perquè amb quina autoritat, doncs llavors exerciran, exerciran les seves funcions a la ciutat quan hagin d'advertir alguna persona que estigui molestant els altres, que no ho poden fer-ho, i ho han de fer-ho això, i sé que ho fan i sé que ho fan, i ho han de fer-ho i llavors quan vostès trenquen aquesta norma és quan jo dic m'avergonyeixo d'aquesta actuació no de l'actuació global de la policia no del cos de la policia no de la feina que fan cada dia, que els hi agraeixo però sí, doncs del, del de la, per mi, equivocació del darrer ple, que ja venia d'una equivocació, jo penso, de, dels meus companys i amics de l'hospital. En segon lloc, entenc perfectament el que és treballar per tons i treballar per guàrdies. De fet, he estat 30 anys treballant per guàrdies i entenc perfectament eh, els problemes que, que acaba derivant treballar d'aquesta manera. Determinats col·lectius ens toca fer això. Els metges tenen guàrdies i la policia doncs, té guàrdies i ha d'estar al carrer. Em, em sap greu, però és així i això condiciona condiciona les condicions les, les eh, condicions laborals o sigui, d'alguna manera modula les condicions laborals tercera, tercera cosa amb la que no estic d'acord en cap moment hem intentat impedir que vinguin al ple en cap moment Uh, me que reconegui la feina de la resta de grups municipals, però li puc ben assegurar que això ho van parlar a la Junta de Portaveus i no hi ha hagut en cap moment cap mena de diferència. És més, si volen, jo en els grups municipals els hi passaré la paraula, però el que van pactar és que només parlaríem nosaltres i que no parlaria cap dels altres grups municipals perquè d'alguna manera jo entenia de que, de que representava l'unitat del, del, del ple davant d'aquesta actuació i les seves paraules són falses, és a dir, són falses. No és veritat que nosaltres haguem intentat impedir-ho les qüestions laborals no es discuteixen en el ple de l'Ajuntament, es discuteixen a dintre del comitè d'empresa i vostès tenen una representació laboral que ja ha, ha de discutir amb recursos humans, que ha de discutir amb el gerent i amb el regidor responsable d'aquesta àrea i, i dirimir quins són els, els termes d'aquesta negociació, que espero que s'acabi aviat i que arribi a un acord. És a dir, aquest és el meu desig. No crec que sigui feina de l'alcalde, i ho torno a repetir, entrar en, en una negociació que ja s'està ja portant a terme per, a través d'uns representants però li torno a recordar, en últim cas, els drets laborals es poden defensar fins i tot judicialment. Eh, hi ha tribunals especialitzats en, en, en defensar que ningú pugui abusar de ningú i pugui prendre-li uns determinats drets que hi puguin haver-hi. Si vostès pensen que, la, que els estem fent una acció il·legal, tenen i jo els animo que, que presentin una demanda, que presentin una demanda contra l'Ajuntament. La meva voluntat no és aquesta, la meva voluntat és que ens assentem en una taula, no ens assentem, jo no hi seré, però s'assentin se en una taula amb els representants de l'empresa, que en aquest cas és l'Ajuntament, i en parli indirectament i arribin a un acord. Espero no que tothom sigui generós i que arribi a un acord. I el comitè d'empresa de tota la institució, de tot l'Ajuntament. També poden, si volen, fer servir doncs, el comitè d'empresa de tota la institució per, per intentar arribar a acords. Això és un problema laboral que, que ha sortit de mare i que em sap molt de greu que hagi sortit de mare. I també demano disculpes si jo amb alguna actuació puc haver contribuït amb això. Però és un problema laboral que hem de s'inscriure en un problema laboral i que té les seves pròpies vies de solució. Uh en fi, jo crec que no tinc res més a dir, però sí que vull tornar a deixar clar una última cosa. Agraeixo a la policia la feina que està fent per la ciutat. No és veritat que en cap moment hagi posat en dubte això. L'única cosa que vaig dir, i ho he aclarit, i ho torno a aclarir, i ho torno a dir ara aquí, és l'actuació durant un ple municipal, no per la gent que està aquí dintre, sinó per la representativitat que té. I, i dit això, doncs li passo la paraula al regidor Josep Gelis, que d'alguna manera doncs, eh, comentarà les condicions... Simplement fer unes unes reflexions sobre el tema que ens ocupa i el conflicte amb la, amb la policia municipal. Bé, el Real Decret Llei 20 barra 2012 de 12 de juliol de, de l'any passat i la Llei de Pressupostos Generals de l'Estat per al 2013 varen modificar les condicions laborals de tots els treballadors públics, incrementant hores de treball, reduint dies d'assumptes propis i dies de vacances i, finalment, bloquejant la paga extra de desembre. Entenem perfectament que tot això provoqui malestar entre el col·lectiu de treballadors públics. Com a Ajuntament, estem obligats a complir la llei, encara que puguem no estar-hi d'acord. Volem expressar la nostra voluntat de negociació i d'arribar a acords amb els diferents aspectes laborals que es puguin millorar i, de fet, ja hem arribat a acords en assumptes concrets a la taula de seguiment del conveni. Per exemple, complements salarials amb baixes per incapacitat temporal, que ha estat aprovat per aquest ple, increment de jornada, la manera d'actuar sobre aquest increment, etc. Per això cal que el diàleg entre les parts aporti solucions a les diferents propostes. Pensem que aquest és el camí correcte. Volem deixar clar que tots els treballadors de l'Ajuntament reben el mateix tracte amb els assumptes comuns que els afecten. Entenem que els assumptes laborals, el lloc de tractar-los és la taula de seguiment del conveni, o en les reunions específiques, per un col·lectiu determinat, com hem anat fent fins ara i no en el ple municipal. Com ja he dit abans, eh, hem demanat disculpes, però també li haig de remarcar que el dia del ple, l'altre ple que va haver-hi, municipal, eh, la plantilla són de 42 persones a la policia municipal, i no perquè un o dues persones, o més, o d'altres que no estaven a dins de la policia, fessin-ho dels petards. Per aquesta bueno, per aquesta situació també he demanat les disculpes oportunes i eh, li puc dir algunes altres coses, com per exemple, eh, tema negociacions, vostè diu que es vol intentar negociar, dir-li que portem dos anys intentant negociar, dos anys, aviat has dit, ja sigui amb el gerent, regidor o amb el que sigui, però si aquestes persones no estan podíem dir capacitades per posar-se en un acord amb nosaltres o que quan s'està a punt de un tema o algun concret no es fa i es tiren enrere, clar, això, eh, si d'aquestes persones no ho fan, crec que vostè com a cap de l'Ajuntament d'Olot la, de Olot, eh, hauria de ser la persona adient per fer-ho. Després, com a persona que sóc i treballador de la, del consistori, també li puc dir que en relació als canvis legislatius que ha dit molt bé el senyor Gelis, que ha comentat, i que modifiquen les condicions laborals, els dies d'assumptes propis, la paga de Nadal, etc., tot i que no ens pot agradar a tota la plantilla, bé els assumim, com la resta de treballadors públics, sense retreure'ls-hi res a vostè. Però el que no ens ha agradat és com que aprofitin aquest decret per incomplir un conveni al qual tenim en vigor i que ens regeix a tots, com per exemple, que mitja plantilla disposa d'una setmana de festa, per Setmana Santa, per Nadal i per Cap d'Any, i que aquest ja s'ha incomplert, ja que de forma unilateral, per part de, per part de vostès, quan hi ha prous dies per fer-les durant tot l'any, i estar amb la família, no s'ha fet. Nosaltres, els policies municipals, som un col·lectiu que, tot i tenir aspectes comuns amb la resta de treballadors de la casa, de l'Ajuntament, també és cert que tenim una sèrie d'aspectes que ens fan molt especials, com ara treballar els tres torns de treball, com ha dit vostè, un d'ells al el torn de nit, el fet de treballar els cap de setmanes, Setmana Santa, 1 de maig, festes d'altura, Nadal, Cap d'Any, Reis i la resta de festius durant tot l'any, els 365 dies, els quals, per cert, els treballem sense cap mena, repeteixo, cap mena de compensació a diferència de la resta dels policies, d'altres policies, no d'aquí, altres policies. En relació a la seva voluntat de negociar, fa gairebé dos anys que estem negociant amb vostès, però vostès no negocien, sinó que ens toregen i ens donen llargues. La majoria de vegades que s'ha arribat a un acord, vostès s'han fet enrere. Ho sap que en prova de bona voluntat, ahir van haver-hi agents que van canviar voluntàriament el seu torn de treball per cobrir la cursa ciclista, perquè es vegi que la policia municipal de Quiolot també anem amb bona voluntat. Ara, vostès ens volen imposar un reglament amb el qual hauríem d'estar disponibles les 24 hores del dia, on començaríem els torns de vacances l'1 de juny, repeteixo, 1 de juny, que és quan encara les escoles totes estan obertes, jo tinc família, jo tinc fills i com molts companys tenen fills encara estan a l'escola i finalitzarien a l'octubre no és gaire correcte, diguem la nostra voluntat i això que quedi clar des del primer dia és la de negociar sempre hem negociat ja sigui en aquest cas de nosaltres en el dia d'avui ja sigui amb anterioritat altres companys i volem seguir negociant volem seguir negociant. No ens, ha, no ens ha agradat arribar a aquest punt, però fins al punt d'acordar de demanar un mediador que ens pugui ajudar a apropar les posicions, perquè pel que veig no ens posem d'acord. Si a vostè li sembla, estaria bé de trobar aquesta persona dient o trobar una persona que ens pugui mediar per acabar aquests conflictes. És un conflicte laboral que s'ha de solucionar. Si hem d'arribar a un mediador, arribarem a un mediador. Uh, de moment, doncs, nosaltres, els nostres representants, són la gent de Recursos Humans, és el gerent, i és en Josep Gelis com a regidor de, segura... de, de la policia, de Seguretat Ciutadana, i que també té te, te el tema de Recursos Humans. Si han d'arribar en aquesta solució, podem arribar en aquesta solució. Però els hi torno a repetir, és un conflicte laboral amb totes les garanties que tenen els treballadors de que els seus drets no, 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 no te'ls pot saltar-los de cop i volta i canviar, a criteri i a benvenia de, de qualsevol persona. Qui ha de resoldre això són els nostres representants, els nostres representants eh, com a empresa, vostès com a, com a col·lectiu de treballadors i, escolti, si la, la policia fa la petició de que, de que vol, volen incorporar un mediador en aquí, doncs eh, jo crec que ens en parlarem i, i els hi tornarem una contesta, però bé, bueno, ho podem podem ser sensibles en aquesta petició. I que la voluntat de l'alcalde, de veritat és que això ni tan sols hagués començat, que la voluntat de l'alcalde és que això ni tan sols hagués començat, que les situacions laborals són les situacions laborals, que no volem canviar res de tot això. La voluntat de l'alcalde pot estar segur que no en tinc cap ganes de sentir la policia enfadada cada dilluns tocant el pitu. De veritat que no en tenim cap voluntat d'això. Una altra cosa són el moment en què ens toca governar, el moment en què ens toca prendre decisions, el moment... és que n'hem de prendre moltes de decisions dures. I les decisions doncs hi ha regidors que són responsables, hi ha tècnics que són responsables d'això, i al final tota la responsabilitat és meva. Amb això tenen raó, tota la responsabilitat és meva. Però més enllà de la responsabilitat jo no entraré eh, a canviar eh, determinades feines que corresponen a altres nivells de l'administració, tant ja siguin laborals com polítics, eh, al final jo dirigeixo, coordino un equip i sóc plenament solidari amb les, amb les funcions de l'equip i en l'equip hi entren doncs, tots els nivells des de polítics fins a, fins a treballadors. Mm, em sap greu haver arribat fins aquí, eh, tant de bo trobem la solució a tot això, entenc perfectament el problema de la conciliació de la vida laboral i familiar, entenc perfectament el problema de les vacances i no volia fer-los cap consideració però deixem que n'hi faci una. Mm, a l'empresa privada, Eh, els torns de vacances no són tan generosos com a la funció pública sinó que pam pam són entre aquests dies i s'ha acabat llavors, i amb funcions de 24 hores i és a dir, jo, est, jo, jo he treballat molts anys a l'hospital i també hi ha unes dates i llavors pot sortir tant d'aquestes dates però també hi ha unes dates d'una forma preferent s'han d'agafar les vacances, de veritat jo suposo que hi ha molts, molts matisos a fer i de veritat que jo no crec que sigui la persona indicada perquè a més no, no hi entenc res en entrar en aquesta, en aquesta negociació la voluntat és que arribem a un acord, la voluntat és que si hi siguem propostes, doncs hi hagi realment un diàleg i que realment el diàleg sigui productiu i que arribem a un acord. I si de veritat continueu pensant que necessitem un mediador perquè d'alguna manera avaluï les condicions d'un i l'altre, més enllà del que ja us he explicat, que hi ha els tribunals a on d'alguna manera també poden dir escolties que aquests s'estan saltant totes les normes, eh, doncs buscarem, en parlarem, ens en parlarem entre nosaltres i veurem quina solució podem donar. Però que la voluntat de l'Ajuntament no és tenir a la policia que fa un, un servei molt valorat pels ciutadans i que fa un servei imprescindible, és a dir, que hem d'aprovar una normativa de convivència i si no hi ha la policia tampoc són capaços d'aplicar-la, és a dir, n'estem plenament convençuts de que, la, de que la policia faci la seva feina. Volem que continuï fent la seva feina. L'altre és un conflicte laboral que li torno a repetir. Penso que ha sortit de, de mare. Vol, vol afegir-hi alguna cosa més? Pot dir vostè que les vacances de la pública a la privada, estic d'acord, però a la privada també són en dies d'estiu, de vacances. No quan s'està ah, a les escoles, que els teus fills encara van a escola. Això també es pot entendre per part de tothom, crec jo. Negociació. Si està veient, com a responsable de l'Ajuntament d'Olot, que no va endavant la cosa, crec que el més sensat era posar una mica d'interès al preguntar o al decidir o al mirar el per què hem arribat a aquesta situació. No ens agrada ni per part de vostè ni per part nostra arribar a aquesta situació. La veritat sigui dit. Però si hem arribat a aquesta situació, que no ens agrada, repeteixo, el primordial, el principal, era mirar d'haver no haver-hi arribat. La qüestió és que ja hi estem i estem dient de trobar un mediador o alguna manera de solucionar el problema. Eh, dit això, ja estarà. Molt bé, doncs moltes gràcies.